xarxes de turistes en un món globalitzat. És el moment de la veritat. El poble xista s'alça contra el règim dominant. Fins que Mubarak no foti el camp. El poble resisteix a l'ofensiva militar. Fins al final no passarà. Dona veu a tot un poble en rebel·lió. Plaça Tahrir, passa l'acció.